Benvinguts a Col·lectius en xarxa, amb Manel Ferrer i Lluís Rodríguez Lago. Benvinguts i benvingudes de nou al Col·lectius en xarxa. És un fet que les xarxes socials han creat des de fa temps el seu propi lèxic i la seva pròpia cultura, i avui al Col·lectius ens proposem parlar de la cancel·lació, Lluís. Estàs cancel·lat, si faig X cosa em cancel·laran. La cancel·lació s'ha convertit en una forma més de relació entre els usuaris de les diferents xarxes socials. Avui intentarem anar a l'origen de tot plegat, preguntant-nos per què ho fem i a qui cancel·lem. Ho farem de la mà del professor i escriptor Cristian Oliver i de Beatriz Cepeda, més coneguda com Perra de Satan. Avui, al Col·lectius en xarxa, la cancel·lació. Estàs escoltant Col·lectius en xarxa. Amb Manel Ferrer i Lluís Rodríguez Lago. Escolta, Manel, quins programes estem fent aquesta setmana? És veritat, i tot va d'olives, estava pensant, sí, no? Una mica. De Moisès Oliva. No estàs ja molt preparat per una gala nova? Jo crec que sí. I hem de sorprendre. Sé que vam sorprendre el darrer premi, Lluís, per als nostres outfits, però podem millorar-nos. I podem anar encara molt més enllà. Aquí ho deixem. Per això caldrà que ens songueu un altre, com el d'aquí davant, si ho esteu veient en vídeo, per cert, que ens han de veure en vídeo i veuran el premi. Clar, a Instagram, YouTube, a Spotify, a tot arreu, i a la vostra ràdio local sempre. Sí, aquesta gent que reparteix premis, que aquí ja... Estem disposats a anar-hi. Ja estem disposats, clar que sí. Ja ho tenim clar. Doncs vinga, més coses. Comencem, com sempre, per definir el concepte de la cancel·lació. Què vol dir cancel·lar algú, Lluís? L'acció de cancel·lar és l'acte d'esborrar, de bloquejar o de deixar de consumir les produccions, per exemple, musicals o literàries d'una persona per les seves expressions o per les seves manifestacions polítiques, artístiques o de qualsevol altre tipus. Segur que ja esteu pensant, d'algun nom amb això que us estem donant. Les persones que són cancel·lades han traspassat certs límits que delimiten l'acceptació, aquest punt és important, d'un grup social concret a les xarxes, perquè alguns els cancel·laran i alguns no. Clar, això és cert, sí. No obstant això, la cancel·lació és quelcom poc definit i difós perquè depèn, com dèiem, del grup social en què es dona i, a més, ara per ara no contempla l'evolució personal o l'aprenentatge que ha pogut fer cadascú, perquè manifestacions que has pogut fer o que ha pogut fer una persona fa molts anys a xarxes es poden treure de context i fer-se servir en contra seva. Ho hem vist, és que jo he vist tuits de Pedro Sánchez de l'any 2006, no? I era com, ostres, has hagut de tirar molt avall per trobar-lo. I en aquest programa tenim una convidada, que és Beatriz Cepeda, que li ha passat 3 quarts del mateix. En parlem amb ella. Alguns autors i algunes autores situen l'inici d'aquest concepte l'any 2010 a Twitter. Molts i moltes coincideixen en el fet que es tracta d'una conducta que l'ésser humà ha fet durant gran part de la seva història. El matís es troba en el fet que aquest concepte està molt lligat a la fi de la impunitat i l'absoluta falta de conseqüències davant de certes manifestacions que, gràcies a les xarxes socials, han rebut crítiques de veu o de sectors que fins al moment no podien ser recollides ni expressades de cap manera, i hi ha qui parla de boicot cultural o d'una jugada de poder perquè és l'individu qui s'agrupa o es col·lectivitza per cancel·lar a la figura pública o a la figura també del poder. Exacte. Com bé deies, la cancel·lació és un concepte íntimament lligat a les xarxes socials perquè aquestes democratitzen la cancel·lació i la fan accessible a sectors o grups de població que no la podien exercir i li afegeixen el poder de la viralització i de la difusió massiva. Clar, el problema comença quan cada equivocació esporàdica o trivial es converteix en una oportunitat per sentenciar o per posar en dubte tot el que aquella persona pot oferir. Alguns autors i algunes autores consideren important no atendre a casos puntuals, sinó a patrons sostinguts en el temps, és a dir, no en un moment concret, en aquell calentón d'aquell moment, no? I potser mirar una mica a la línia del temps i pujar una mica a la lupa a veure com actua amb el pas del temps. I a mi ara em surt aquest nom, que és Arévalo, que si encara ara està sostenint que els homes gais no són homes de debò, potser podem actuar d'una manera... Podem cancel·lar. Sí, o podem actuar... Sí, exacte, podem cancel·lar. Però si una persona fa un comentari desafortunat i demanar disculpes, potser li podem donar una oportunitat d'aprendre'n. Amb el concepte de la cancel·lació s'entrellacen el del punitivisme. Alguns diuen que es tracta d'un punitivisme d'esquerres, fins i tot, i se'ns plantegen preguntes com: estem a favor de castigar i sentenciar les expressions de les persones, sigui quina sigui l'expressió pròpiament i la situació en què es va donar, o per contra creiem que les persones poden aprendre i millorar?
Tu què en penses d'això? Jo penso també potser des de l'altra banda, però jo crec que a vegades és com buscar la mínima i és treure-li la raó a una persona amb una cosa que segurament en té, però van a buscar un tuit que va publicar fa 10 anys i diuen, però tu, tal any, que potser tenia 16 anys aquella persona, quan va fer el tuit vas dir això, dius, bueno, ja és que han passat 10 anys, soc una persona adulta, he pogut cultivar-me una mica més culturalment, socialment, no? Econòmicament, inclús segurament, i ja el que vaig dir fa 10 anys no ho penso. Vaig borrar el tuit? No, perquè han passat 10 anys i segurament ni me'n recordava d'aquest tuit fins que me l'has plantat a la cara, no? Jo crec que a vegades també, és veritat que el que està publicat queda publicat, és cert, però és veritat que a vegades això es fa servir per treure també pes a opinions que a vegades són molt vàlides també, el que es diuen en el moment actual, no en el passat, no? Una altra cosa és com Arévalos, etc, que amb el pas del temps no hi ha hagut una evolució humana, per tant, doncs queda així i ja està, no? Diguem-ho així i ja està. Quantes vegades hem dit nosaltres en aquest programa, hem fet autocrítica, per exemple, jo mateix, no?, de temes com la bisexualitat o la ploma, no? I si apliquéssim aquesta cancel·lació, per exemple, també a l'àmbit laboral, inevitablement, jo no sóc el mateix laboralment parlant que fa 15 anys que vaig començar, per exemple, a fer de mestre. És impossible, no? Ara ets director. Ara, a més, però bueno. I sobre aquest tema, també he canviat d'opinió a base de reflexionar. Ara per ara crec que hem d'evitar la censura de totes i el que cal és mirar i revisar i revisionar amb ulls crítics tot allò que es veu. Perquè els pols oposats també s'atreuen. Escolta Col·lectius en xarxa. Avui tenim la sort d'haver contactat amb Beatriz Cepeda, aka Perra de Satán. M'agrada el nom, Sí. És guai. Perra de Satán té força. És guai. Que conjuntament amb Enrique Aparicio, conegut també com Snorkel, presenta el podcast Puedo Hablar. Beatriz és activista contra la gordofòbia i pels drets de la comunitat LGTBI i la seva feina per visibilitzar els problemes de salut mental van ser elevats pel mateix president del govern espanyol. Fixa't. De fet, hem pogut parlar amb ella. Lluís, si vols obrir un foc, no? I li preguntem. En una de tus intervenciones en El País dices textualmente que lo que llamamos cancelación no existe, es un linchamiento y no tiene ningún efecto más allá del terrorismo psicológico. ¿Nos puedes explicar, Beatriz, un poquito más esta idea? He visto el término cancelación, como muchísimos otros términos y su uso en redes sociales, se ha ido perdiendo de significado, ¿no? Se usan las palabras por la fuerza que creemos que tienen esas palabras, pero realmente las hemos devaluado muchísimo. Ha pasado incluso con la palabra facha, que ha perdido tanto su significado, que hasta Almeida creo que dijo, sí somos fachas, o sea, como que lo admitió, sí somos fachas, pero sabemos gobernar, ¿no? Que, o sea, si tú te paras a pensar en el significado real de esa palabra, de dónde viene, su origen histórico, nadie se autoproclamaría facha con alegría y menos un alcalde. Pues creo que a la palabra cancelación le ha pasado un poco lo mismo. Cuando empezamos a escucharla, era una palabra a la que incluso podríamos llegar a tenerle miedo, ¿no? Porque, bueno, que te cancelen es un poco, entre comillas, como una muerte en vida. Pero creo que ha perdido su significado y su sentido de manera demasiado rápida, ¿no? Se ha empezado a usar por todo el mundo y en todos los contextos. Te pongo un ejemplo, sin ir más lejos. Cuando a mí me, entre comillas, cancelaron, pues me llegaron todo tipo de mensajes, desde amenazas de muerte, hasta gente que me decía, no, pues muy bien lo que habías dicho porque tienes toda la razón. O sea, ese era el espectro de mensajes que me llegaban. Y había personas que me decían, me parece muy bien que estés cancelada porque es que tú has cancelado hasta los calvos. Y decía, pero vamos a ver, señores, ¿cómo he podido yo cancelar a un calvo? Si alguien ha cancelado a un calvo, es Turquía. O sea, ¿cómo vas a cancelar a un calvo? ¿Cómo vas a cancelar a un gordo? ¿O cómo vas a cancelar a un lo que sea, ¿no? Siendo una persona única que escribe en Internet. Evidentemente las cancelaciones estábamos acostumbrados a que vinieran desde puestos de mucho poder, de poder incluso mediático. Lo que pasó es que eso se revirtió. Y fueron las masas de personas quienes empezaron a pedir cancelaciones. Pues, por ejemplo, yo creo que lo más fuerte que hemos visto, ¿no?, ha sido el Me Too. Fixa't com ella parla de que en els missatges que li arriben, uns l'alaben i uns la cancel·len. És allò que dèiem del grup social, no? I va més enllà, diuen, tu has arribat a cancel·lar els calbs, no? O sigui, és que, a veure, realment és com buscar també la punta. També hem de dir que hi ha gent que dedica molt de temps a les xarxes socials, llavors tenen temps de buscar tuits teus, però ràndoms que vas dir fa 3 segles, no?
Le he preguntado también a la Beatriz cuáles crees que son los motivos que como usuarios de las redes nos pueden llevar a secundar cancelaciones y que han hecho que se hable de esta cultura de la cancelación. Bueno, como en todo en la vida, los motivos son muy variados y muy complejos. Por resumir un poco, yo diría que una de las principales causas es que hemos estado mucho tiempo encerrados, con un poco incluso de miedo social, y además muy enfadados. Estamos enfadados y es normal, porque lo que hemos vivido en los 2 últimos años, pues las consecuencias psicológicas solo se están empezando a ver. Y tenemos rabia por lo que nos ha pasado, porque hay gente que su vida ha cambiado por completo, que hay gente que ha perdido familiares, que hay gente que está cagada porque estamos en una pandemia, bueno, y ahora también en una guerra. Y al final las redes sociales son un sitio donde es muy fácil eh, descargar. Entonces creo que ese es uno de los motivos de que las cancelaciones pues se hayan convertido en el nuevo entretenimiento. Es que desde mi punto de vista, cancelar a alguien solo es el pasatiempo de la semana y el entretenimiento y ese carrusel de emociones de descubrir que de repente una persona ha hecho o ha dicho no sé qué, de llevarte las manos a la cabeza, de que salga gente argumentando en su contra, pero entonces le hemos machacado tanto que empieza a salir gente argumentando a su favor. Es como, yo lo veo como el nuevo entretenimiento que evidentemente antes de la pandemia también sucedía, pero desde mi punto de vista, en los últimos años se ha hecho más fuerte también el hecho de que haya tantísima gente que quiere cancelar de verdad, es decir, quiere quitarle el poder pues a líderes que están guiándonos en esta pandemia. Pues puede ser Pedro Sánchez o puede ser Isabel Díaz Ayuso o por ejemplo Pablo Iglesias, que no podemos decirlo así, pero sí podríamos decir que ha sido cancelado, porque básicamente lo que le han hecho a esa persona y a su familia es un acoso y derribo hasta que por fin dimitió y no sé si seguirá librándose de aquello, pero a lo mejor lo que todo el mundo quería es que dimitiese y con su dimisión paró. Entonces, como no podemos hacer que esas personas con las que sí que estamos enfadados de verdad no tenemos tanto poder nosotros como para derribarlas, pues nos conformamos con pequeños derribos, con pequeñas derrotas. No lo sé realmente, o sea, no sé cuáles son los motivos de la cancelación, pero lo que sí sé como usuaria de Twitter hasta hace un mes es que ya se había normalizado, ya se había convertido en lo normal que, si no cada semana, casi cada día, uno de los trending topics fuera una persona contra la que todo el mundo cargaba. Sí, totalment cert. De fet, ja parla com exusuària de Twitter, Clar. perquè hi ha molta gent que acaba passant per aquesta part, no? O poses Plega. privatitzades les xarxes o plegues directament, no? Mhm. Per moviments, també li he preguntat a la Beatriz com el Me Too, la cancel·lació i el senyalament amb noms i cognoms sí que va tenir algun sentit y le hem hagut de preguntar, ¿crees que ese es el objetivo real de la cancelación, el que nos permite revertir conductas que se perpetúan en el tiempo y que oprimen a sectores de la sociedad como las mujeres, las personas racializadas o, por ejemplo, el colectivo LGTB? Como dije antes, creo que aprendimos la fuerza de la cancelación con el movimiento Me Too. No sé si antes, bueno, entiendo que sí, porque en la historia ha pasado todo ya, pero yo creo que lo vivimos tan de cerca, respaldado con una ola de feminismo, salieron cosas tan chungas, ¿no? Tan de estructura del sistema, que muchas personas abrieron los ojos y a lo mejor otras muchas pues se acojonaron. Entonces sí, evidentemente la cancelación cuando es un movimiento social, creo que la cancelación cuando es un movimiento social que ocurre en redes, pero no solo en redes, porque las manifestaciones del Me Too y del Black Lives Matter ocurrieron en las calles, eh, sí que pueden llegar a tener efectos reales como los puede tener cualquier otra manifestación o cualquier otra lucha por derechos sociales y por justicia social. Eh, pero eso creo que no está ligado a la cultura de cancelación, o sea, no que no esté ligado, claro que lo está porque es el origen, sino quiero decir, ya no tiene el mismo sentido que la cultura de la cancelación a la que estamos acostumbrados a día de hoy en las redes sociales, que también desde mi punto de vista tiene mucho que ver pues con la alt-right en Estados Unidos, la manera en la que se organizan para ir a por determinadas personas de manera bueno, pues organizada, gracias a los foros, gracias a, y bueno, que son personas
que dedican su tiempo a buscar a quién puede ser la siguiente persona en cancelar, ¿no? O sea, por un lado están las personas que por salir en una entrevista o decir algo en la televisión o algo así, son canceladas durante 2-3 días, pues por ejemplo, Paz Padilla. Y luego están esas personas que estos grupos organizados de Internet deciden atacar por el motivo que sea, buscan lo que sea, lo exponen, se organizan para que eso tenga mucho ruido y generen una cancelación. També li hem preguntat i li hem dit, no, que Puedo Hablar, que és el seu podcast junt amb Enrique, no, es comenta moltíssimes vegades i es fa molt visible la necessitat d'assistir a teràpia quan uno o una ho necessita, ¿no? Y le hem dit que si crees que el punitivismo de la cancelación choca totalmente con la revisión y la posibilidad de crecer como personas. Pues evidentemente si lo que nosotros llamamos ahora cancelación, lo que ahora en redes sociales se llama cancelación, que desde mi punto de vista pues sigo manteniendo que no es más que un ataque por entretenimiento, aunque sí que puede haber, es decir, evidentemente sí que puede haber personas afectadas por los actos del cancelado, pero suelen ser una minoría, la mayoría se une por la propia diversión de cancelar a una persona, cancelar en el término, como explicaba antes, más devaluado. Entonces, evidentemente, cuando lo único que haces tú es canalizar tu ira, tu rabia, tu envidia, tu malestar, incluso tu odio también, porque a veces se cancelan a personas que no conoces y te subes a un carro, otras veces no. Son personas a las que tú le tienes ganas. Canalizar todas esas emociones y esos sentimientos a través de un ataque en redes sociales, pues no te va a aliviar como cancelador. Y como cancelado tampoco te va a hacer nada bueno, quiero decir. O sea, es difícil que después de un cancelamiento surja un inmediato cambio a mejor, ¿no? Generalmente es un cambio a peor que tiene consecuencias sobre todo en la salud mental. Es difícil expresar esto porque quizás no es verdad, pero yo de alguna manera cuando me tocó a mí la cancelación sentí que sí la llevé bastante bien, que sí pude con todo lo que pasó bastante bien, es porque yo había trabajado mucho en terapia anteriormente. Yo llevo 5 años de terapia a mis espaldas y en esa terapia yo ya estaba, o sea, de alguna manera te prepara para hacerle frente a muchas cosas y hacerle frente de otra manera. Bueno, te da herramientas. La terapia que yo he hecho es esa, la de reflexionar sobre ti, sobre las cosas que te provocan malestar, sobre las cosas que quieres cambiar, las que puedes, las que no puedes. Bueno, una terapia tan larga al final tocas muchos palos y evidentemente también se toca, en mi caso, pues cómo aceptas las críticas en las redes sociales, cómo vives tu relación con las redes sociales, la exposición, las consecuencias de la exposición, la gente que te ataca porque sí, la gente que te acosa y también la gente que te admira o se obsesiona contigo, ¿no? Entonces, pues es difícil que una cancelación empuje el crecimiento. No imposible, ¿eh? O sea, es que yo solo puedo hablar por la mía, yo no puedo hablar por las cancelaciones de los demás. Que un acto así tan violento y tan inmediato y sobre todo que se olvida en tan poco espacio de tiempo porque hay que cancelar a otras personas, sirva realmente para que una persona tome conciencia pues de todo lo que ha ocurrido y demás. Entonces, pues bueno, supongo que las personas que deciden deconstruirse lo hacen por una serie de motivos y una cancelación, o sea, si te cancelan en medio de una deconstrucción, por decirlo de alguna manera, casi es una zancadilla, ¿no? Porque incluso te parece injusto que si tú ya estás en ese trabajo te caiga esto, pero bueno, también hay que entender que eso también lo aprendes en terapia. Es que la vida no es justa ni lógica, que las cosas simplemente pasan y que hay que encajarlas lo mejor posible. Doncs moltes gràcies a la Beatriz Cepeda. Exacte. I a més que ens hagi parlat amb tanta sinceritat també sobre el seu casc. És veritat. Segueix-nos a les xarxes. Busca'ns i recupera tots els nostres programes, imatges i vídeos exclusius. Col·lectius en xarxa, a Twitter, Instagram i a les principals plataformes de podcasting.
I avui tenim amb nosaltres al Col·lectius en xarxa en Cristian Oliver, professor d'Institut de Llengua i Literatura, llicenciat en Filologia Catalana i professor també del Màster de Formació del Professorat de la Universitat Pompeu Fabra i autor dels llibres Profes rebels i una educació rebel. Benvingut, Cristian, què tal? Hola, què tal? Molt bé, molt content d'estar amb vosaltres. Que bé. Escolta, t'hem convidat, estem parlant de la cancel·lació perquè tu vas fer amb un grup dels teus alumnes una activitat arran de l'assistència d'en Marc Seguí, que tots sabem que li van descobrir uns tuits antics. Va anar al programa de la Resistència d'en David Broncano i vas fer una activitat amb el teu grup d'alumnes sobre això. No? Explica'ns una mica com va anar tot aquest tema. Doncs mira, tot això va sorgir perquè jo veia que els meus alumnes escoltaven la cançó justament de Tiroteo, del Marc Seguí amb el Raúl Alejandro i el Pol Gran, i va coincidir amb aquella setmana, com tu comentes, que el Marc Seguí va anar al programa de Resistència del Broncano i que es va parlar d'aquest tema, no? Dels tuits homòfobs, masclistes, xenòfobs, aquelles perles que ell havia penjat, i també com ell argumentava que allò formava part d'un període concret de la seva vida, que en realitat fa un any i mig, tampoc no sé si les persones canvien tant, però en qualsevol cas ell feia una mica un discurs de penediment, no? Mira, Cristian, que ell no sentia de debò allò. El tenim, Cristian, perdona, Cristian, tenim el tall aquest on explica en Marc això que dius tu. Pues básicamente eso, que hace un tiempo pues una serie de tweets. Bueno, yo ya he salido en redes pidiendo perdón varias veces. Es algo bastante complicado, es algo bastante pues difícil. Y pues anunciarme hoy aquí, pues eso, ha habido mucho revuelo en redes. Y... Se ha liado, Se ha liado. Yo estaba en mi casa y me han dicho, se ha liado. Se ha liado, sí. A ver, bueno, ¿y qué? Termina de contar tu parte. Bueno, eso, es que básicamente es eso. Pues que en su momento ya pedí perdón, no me canso de pedir perdón porque es algo obviamente de lo que me arrepiento, pero bueno, la movida es que yo llevo poco haciendo música también, la gente me conoce poquito, no he hecho muchas entrevistas y pues eso, entiendo que hay mucha gente que todavía pues no crea de mí, pues a esa gente le pido tiempo para que vean que pues cómo soy yo realmente. Yo, claro, a ver, antes de nada... Cristian, perdona, que hem volgut posar el tall. Segueix explicant-nos. No, això, que va coincidir justament amb aquella setmana que va passar això, i jo vaig arribar a classe i els vaig dir, avui posarem una cançó i mirarem una miqueta la lletra, no? I la van escoltar, els que no la coneixien els hi va encantar, perquè realment és una cançó que els atrapa. També la imatge que dona de l'enamorat és com una persona feble, no? Aquesta cosa que estem poc acostumats en aquesta mena de cançons, on el noi potser sempre... Bueno, doncs el que domina aquí en aquest cas és diferent, no? Clar, quan jo els tenia ben atrapats, els vaig projectar els tuits de fa un any i mig del Marc Seguí. I els vam estar llegint i, clar, les seves cares van canviar, perquè de sobte aquella cançó potser ja no els agradava tant, o l'artista, no? I després vaig posar-los també al fragment que acabeu de posar, no?, de la Resistència, que els vaig preguntar, què fem a partir d'ara? El seguim escoltant? El perdonem? No el perdonem? I la veritat és que va haver-hi moltíssimes opinions, perquè va haver-hi molta gent que sí que es va creure el seu perdó, no? Les seves explicacions, i després n'hi havia d'altres que deien que no, que allò era una estratègia de màrqueting i que no se'l creien i que no l'escoltarien mai més, no? Al final va haver-hi opinions de tot, però jo el que volia, l'objectiu d'això, era aprofitar la música, qualsevol cançó que ells escoltin en el seu dia a dia, perquè vagin una mica més enllà. No només que separin l'artista de l'obra, que això a vegades també en literatura, en el món de les arts en general, ho podríem fer, no? Sinó que també analitzin les lletres de les cançons que estan escoltant en el seu dia a dia. Jo recordo que fa uns anys vaig fer una activitat semblant amb Maluma, no? Amb els 4 Babies, no? Les 4 Babies, que era una cançó lamentable i que realment, si tu no te la paraves atenció, et colava un missatge absolutament masclista que potser calia analitzar. No? Al final, aquest era l'objectiu de l'activitat. Molt bé, al final mirar amb ulls crítics, no? aquesta obra, aquesta cultura, no? Apropar-se amb ulls crítics a aquesta cultura. També tenim el tall on en Marc parla dels motius, a què el va portar a ell a escriure uns tuits com aquells. Niñato gilipollas, ¿cuál era tu... O sea, ¿cuál era tu intención? O sea, ¿por qué pones? Porque es verdad que hay algunos que son... Son muy fuertes. Algunos son fuertes. Yo había leído algunos de los primeros, pero es verdad que siempre hay escalas en estas cosas. Había leído algunos que era en plan...
mi madre a ver si me hace la cena porque no sé qué, este tipo de cosas un poco machistas de las mujeres en la cocina. Está fatal, pero es verdad que luego he visto algunos que eran... No cruzan esos límites tan heavy. Sí, por eso tengo curiosidad real de qué, incluso poniéndome en tu lugar, incluso creyéndote qué te lleva a poner una cosa así. Pues mira, te voy a explicar. Yo hace un par de años era un chaval que no quería estudiar, era un chaval que no tenía aspiraciones en la vida, era un chaval que trabajaba por trabajar, era un chaval que estaba pues aquí pues de pasada, o sea, es que no tenía nada que hacer, simplemente pues estaba todo el día en la calle, estaba todo el día fumando, no tenía buenas ideas, no hacía nada bien, solo la liaba, solo hacía el tonto. Entonces, también es verdad pues que yo creo que con estos tweets lo que buscaba era atención, ¿sabes? Era como, ok, vamos a encender una llama. La historia es que un amigo mío puso un tweet un día, se encendió una llama y dijimos, ok, pues si empezamos todos a poner burradas, lo máximo, lo más heavy que se nos ocurra, ¿se liará para en redes? Pues efectivament, lo conseguimos. Al final el que va fer Marc Seguí és una ninyatada, no? Sí, el que podríem dir. Algun dels teus alumnes es va veure reflectit? No sé quin grup d'edat tenies quan... Jo vaig fer amb alumnes de segon d'ESO, que tenen 13 a 14 anys, i jo crec que algun sí que s'hi va sentir identificat, i jo de fet identifico molts estudiants que he vist al llarg dels anys que porto fent de profe, que sí, que no encaixen en el sistema educatiu, que potser no els estem ajudant a que encaixin. I home, l'exemple del Marc Seguí és un tio que potser té un talent que no se l'acaba i en canvi potser a l'escola no el podia... No se l'escoltava, no? De fet, Cristian, tu que ets molt actiu també a les xarxes socials i que les domines a la perfecció, et volem preguntar també l'opinió que tens tu sobre aquesta cultura de la cancel·lació, és a dir, l'entens, la veus correcta, cal que encara n'hauríem de treballar una mica més. Què n'opines a hores d'ara sobre la cancel·lació? Mira, jo he de reconèixer que per mi hi ha unes barreres, no?, que són allò que transgredeix els drets de les persones, no?, la igualtat entre persones i tot això. Per mi aquest és el límit. Ara, també et dic una cosa, si una persona comet un error i demana disculpes, com és el cas del Marc Seguí, ens el podem creure o no? Jo me'l crec, però és que independentment de si me'l crec o no, aquest gest és essencial, és molt important. Jo prefereixo que hi hagi aquest gest que no que hagi fet un Pol Granc, que podríem parlar-ne també, que també ha fet comentaris i també ha fet coses que no toquen i no ha demanat en cap cas perdó, no? Per tant, jo la cultura de la cancel·lació la puc acceptar quan aquella persona realment està cometent una sèrie de comentaris, una sèrie d'actituds que no són gens positius, no afavoreixen en la convivència, i a més que ho fa amb tot l'orgull que és capaç. Si no, doncs aleshores jo no hi crec en la cancel·lació. Escolta, Cristian, ja que et tenim aquí, fa un parell de setmanes vam parlar de l'educació física als instituts i de la relació de les persones del col·lectiu LGTBI amb l'esport. Creus que en els instituts està resolta la qüestió, per exemple, dels vestuaris? No, és un tema complicat. És un tema molt complex, el dels vestuaris i també afegiria el dels lavabos, no? No sé, jo tinc la fortuna de treballar en un centre on es valora la diversitat i té molta sensibilitat en aquests aspectes i s'intenta donar resposta als estudiants, però reconec que no és el que predomina i per tant cal tenir més empatia, més sensibilitat i donar-los més espais perquè puguin, doncs, això, poder-se canviar en un entorn on que no sigui tan agressiu per ells, no? Perquè al final no es tracta a vegades només de ser gay o lesbiana, sinó que a vegades també sent transsexual jo crec que és on ho passen pitjor, no? Són les persones que més se senten agredides, realment, i per tant sí que caldria fer alguna cosa. Doncs, Cristian Oliver, moltíssimes gràcies per haver estat de nou amb nosaltres i ja saps, torna quan vulguis perquè és casa teva, Moltíssimes gràcies, un plaer com sempre. Una abraçada. Que vagi molt bé, una abraçada. I nosaltres marxem, Lluís, ho fem amb música abans agraint la bona feina del Carles Soler Piqué i la Lia Costa Rueda a les vies de so. I en aquesta coedició el Lluís Rodríguez Lago i jo mateix, Manel Ferrer. Amb què marxem avui, Lluís? Va. Doncs marxem amb Stay Homes i Sílvia Pérez Cruz i una cançó que es diu Ja no puedo más. És el que pensaria molta gent, de la cancel·lació, Que vagi bé. Adéu. Adéu. Estar al otro lado, me siento un pájaro enjaulado, el ala rota por ti, ya no puedo más.